Els follets sabaters. Adaptació d'Anna Grau. Il·lustració Sebastià Serra. Una vegada hi havia un sabater que ja era molt gran i la feina no li sortia ni tan bé ni tan de pressa com quan era jove. Els clients l'abandonaven i el sabater era tan pobre que no tenia diners ni per comprar el cuiro per a fer les sabates. Un dia es va quedar treballant fins molt tard perquè havia d'acabar les sabates d'un senyor important que tenia molts diners. Però estava tan cansat que se'n va anar a dormir i va deixar les sabates a l'obrador pensant que ja les acabaria l'endemà al matí. Quan es va llevar, se'n va anar de dret a l'obrador, disposat a acabar les sabates. Però quan hi va arribar... «Oh! Quina sorpresa!», va exclamar. Les sabates estaven acabades i eren més boniques que no pas si les hagués fet ell mateix. Al cap de poc va arribar aquell senyor tan important a recollir les sabates. I quan les va veure tan boniques i tan ben fetes, es va posar d'allò més content. «Us en dono 30 vegades més del que m'havíeu demanat», li va dir satisfet el client. I l'endemà va passar el mateix. Quan es va llevar, es va trobar les sabates que tenia a mig fer ben acabades i polides damunt del taulell. «Us en dono 40 vegades més del que m'havíeu demanat», li va dir la senyora que les havia encarregat. Tothom volia unes sabates noves i les trobaven tan ben fetes que li pagaven més del que havien acordat. Així va ser com el sabater deixà de ser pobre i es convertí en un home ric. Però per més que hi rumiava, no entenia qui li feia la feina. Un dia, el sabater i la seva dona van decidir que haurien de fer alguna cosa per esbrinar qui era el personatge misteriós que tant els estava ajudant. I aquella nit es van amagar en un lloc des d'on podien vigilar l'obrador sense poder ser vistos. Quan van tocar a les 12 en punt, una colla de follets va baixar per la xemeneia i fent molta gatzara i amb gran alegria es van posar a treballar. En un tres i no res van fer les sabates més boniques i més perfectes que mai no s'hagin vist. El sabater i la seva dona es van quedar parats quan van veure que els follets se n'anaven xemeneia amunt, deixant allà sobre aquell fantàstic parell de sabates. «Què podem fer per agrair-los la seva generositat?», es deien l'un a l'altre. Com que els homenets no tenien roba i era ple hivern, els van fer unes camisoles, uns pantalonets i, com és natural, unes sabatetes molt bufones i els ho van deixar ben posat allà a l'obrador perquè la nit s'ho trobessin. L'endemà, quan es van llevar, van córrer a l'obrador i s'hi van trobar una nota que deia així: «Com que heu estat tan agraïts, no us faltarà mai ni pa ni ventura. Nosaltres ens n'anem a Corremont amb els nostres vestits nous. N'hi ha d'altres que necessiten el nostre ajut».